Paloma, vés a comprar unos costines, por favor. Vale, ara vaig. Hola, Roma. Hola, Joan. Hola. Aquesta és la teva habitació. Així és on dormiràs aquests dies. Ala, que bonica és. Et pareix si llega aquesta vespre anirem al cine? Em pareix molt bé. Què no veuré? Anem a veure una pel·lícula romàntica, si vols. No m'agraden les pel·lícules romàntiques. Doncs anem a veure què fan. T'ha agradat la pel·lícula? Sí, està molt guai. Us recomano que feu un canvi de vida, que s'aneu a viure al camp, per exemple. Sí, no falta així. Ah.